campanyes de determinades elites d'aquesta ciutat que 8 anys governat i encara avui ens seguien tractant com a intruses i que no resignaven a que la gent comuna pogués entrar a decidir el dia a dia. Doncs ho hem fet i hem canviat l'agenda de la ciutat, hem transformat aquesta ciutat. Malgrat les campanyes al desprestigi, hem fet un bon resultat i estem aquí per seguir defensant aquestes polítiques amb tota la força i tota la coherència. Però crec que també amb això hem estat la força més clara, més coherent en tota la campanya i durant tots aquests anys. Nosaltres diem que aquesta és una ciutat progressista i que necessita governs progressistes. Nosaltres hem governat amb acords progressistes.